Home, jo crec que sempre és incòmode presentar un recurs d'inconstitucionalitat sobre una cosa que està referendada per una part molt important dels ciutadans, no? Però jo crec que ara no és el moment de parlar d'aquestes coses. Ja en parlarem després del dia 18 i veurem el que passa, no? Jo crec que cada vegada hi ha més consciència que hi ha molts sectors importants de la societat catalana que pensen que s'ha de dir que no amb aquest projecte d'estatut, entre altres coses perquè és un projecte d'estatut parcial, no només perquè hi hagi forces polítiques molt diferenciades. Jo acabo d'escoltar el senyor Carod i donar alguns arguments que òbviament no són els mateixos que els nostres per dir que no, però hi ha molts sectors de la societat catalana que també pensen que no s'ha de votar aquest estatut i que després, si al final surt que no, no passa res. I això m'agradaria dir-ho d'una manera molt i molt diàfana i molt clara. No passarà res, el que hem de fer és passar pàgina i veure com seguim endavant pensant en els interessos dels ciutadans. Per tant, ja veurem el que succeeix, però, si més no, les lleis sempre s'han de complir i la Constitució en qualsevol cas. I ningú s'hauria d'escandalitzar pel fet de recórrer allò que el propi estat de dret permet, que és presentar un recurs davant del Tribunal Constitucional. Se n'han presentat moltíssims al llarg dels darrers 30 anys, no passa res si en tornem a presentar un altre. Josep Piqué, deixi'm preguntar-li, Mariano Rajoy va passar bastant de puntetes per sobre del debat territorial en aquest debat de política general. Faran una campanya de tràmit en el no a l'Estatut o hi haurà un desembarcament dels seus companys de partit, dels líders del Partit Popular a Madrid, aquí a Catalunya, i serà una campanya activa? No, miri, vindrà molta gent, no de Madrid, això que se'n diu Madrid a Catalunya ja sé el que vol dir, no? Sí. Però vindrà molta gent del conjunt d'Espanya, vindrà molta gent de les comunitats autònomes, de tots els ajuntaments que governa el Partit Popular a tot Espanya, mostrant la seva solidaritat amb la posició del Partit Popular de Catalunya. Jo estic molt content que sigui així, la campanya està, jo crec que ben planificada, ben ordenada, i el que farem tots plegats és donar un missatge homogeni respecte al que tots creiem, que aquest estatut és un estatut profundament perjudicial pels interessos dels ciutadans de Catalunya, per tant, profundament perjudicial pels interessos de Catalunya, i això ho podem defensar des de Catalunya i des dels nostres companys de la resta d'Espanya. I no crec que ningú s'hagi d'estranyar d'això, no? Els mateixos que a vegades ens critiquen amb aquestes coses, doncs segur que porten molt sovint el senyor Zapatero pensant que els pot ajudar. Cadascú que faci la seva reflexió.